eliminarem l'impost de successions per totes aquelles herències que suposin menys de 120.000 euros excloses la vivenda habitual. Què vol dir això? Que la vivenda habitual no se tindrà en compte en cap moment a l'hora de calcular la base imponible de l'impost de successions. I si després una persona rep fins a 120.000 euros, tampoc no pagarà absolutament res de l'impost de successions. I després farem una altra mesura que és importantíssima també. Perquè els grups 3 i 4, això són les herències que cedeixen de tios a nebots o entre persones que no tenen parentesc directe, de primer grau, en aquells casos també l'impost que se'ls aplicarà serà el mateix que si fos el grau 1 o 2. Això suposa pràcticament una rebaixada del 90% de l'impost de successions en aquesta gent que se troba en aquestes situacions. Molts de tios o molts de nebots que reben l'herència dels seus tios han de deixar de recepcionar l'herència perquè és confiscatori, perquè costa moltíssim. Nosaltres això també ho arreglarem com a Partit Popular.